El taller va començar introduint els nens dins l'exposició Un segle de gegants a Cardedeu. Seguidament es va començar amb l'acte central de l'activitat, construint un gegant petit per poder-se emportar a casa. Aquest passat dia es va començar a fer el cap del gegant, però dimecres que ve es continuarà amb el cos. Per fer el cap, cada nen va haver d'inflar un globus i anar-lo cobrint de paper de diari amb cola. A sota del cap s'hi afegeix un tub de cartró per representar el coll. Un cop ben cobert tot en paper de diari, es pot començar a fer el cabell i els ulls, el nas i la boca, també en paper de diari. N'hi havia de més originals, i els hi feia morro de guineu o banyes de dimoni. Després s'ha de deixar secar. El proper dia es pintarà el cap i s'elaborarà el cos.